En aquest vídeo veuràs com accedir, gestionar i enviar missatges directes a altres persones i grups per mitjà de la safata d'entrada de Canvas. Per accedir a la safata d'entrada, adreça't al menú de navegació global ubicat a la columna esquerra de la pantalla i clica sobre Safata d'entrada. Hi ha una barra d'eines, el llistat de missatges i un espai per accedir a cada fil de conversa. Pots gestionar els missatges a través de la barra d'eines. Pots filtrar els missatges per assignatura, clicant sobre el desplegable Totes les assignatures. Selecciona el nom de l'assignatura que desitgis per aplicar el filtre. També pots filtrar els missatges sense llegir, missatges marcats amb estrelles, missatges enviats, missatges arxivats i comentaris sobre l'entrega. Per fer-ho, només has de desplegar el menú Safata d'entrada i seleccionar l'opció que desitgis. Pots crear un nou missatge clicant sobre el botó Redacta un missatge nou. Si selecciones una conversa, s'habiliten noves opcions a la barra d'eines. Pots enviar una resposta al remitent o a tots els usuaris que formen part de la conversa, arxivar-la o esborrar-la. Els missatges arxivats són accessibles a través del menú desplegable superior. Ara bé, els missatges esborrats no es poden recuperar. A través de la icona de la rodeta, pots accedir a accions addicionals per marcar el missatge com a no llegit, reenviar-lo o marcar-lo amb una estrella. A més, pots cercar per destinatari escrivint el seu nom al cercador. També pots cercar els usuaris a través d'una signatura, rol, secció o grup, clicant sobre la icona de la llibreta d'adreces. El panell de missatges mostra una llista de converses en ordre cronològic, des de la més nova fins a la més antiga. Cada conversa mostra la data del missatge més recent dins de la conversa, la icona de marcat com a llegit o no llegit, els noms de les persones que estan dins de la conversa, el nombre de missatges dins del fil i també l'assumpte i els continguts de la conversa. Pots seleccionar múltiples converses per marcar-les amb una estrella, arxivar-les o esborrar-les des del menú superior dret de la pantalla. Per veure un missatge concret, clica a la conversa. Tot el fil es mostra a la part dreta de la pantalla. Els missatges es mostren en ordre cronològic, començant pel més recent. Per contestar una conversa, clica sobre la icona de Respon. A la icona d'opcions hi trobaràs també la possibilitat de respondre a tots, reenviar la conversa a altres usuaris, arxivar la conversa, marcar-la amb una estrella o esborrar-la de la teva safata d'entrada. També pots contestar un missatge concret del fil clicant sobre el botó de Respon. La icona d'opcions també apareix a nivell de missatge, permetent enviar resposta a aquell missatge concret a tothom en el fil, reenviar-lo o esborrar-lo. Si cliques sobre la icona Redacta un missatge nou, s'obrirà una finestra on podràs seleccionar la signatura on vols publicar el missatge o escriure el nom de les persones a les quals vols enviar el missatge. Si comences a escriure un nom, un filtre t'anirà mostrant opcions usuaris. També els pots afegir clicant a la icona de la llibreta de direccions i filtrant usuaris per assignatura, rol, secció o grup. Tanmateix, pots editar l'assumpte i seleccionar l'opció Envia un missatge individual a cada destinatari per enviar el missatge per separat a totes les persones i no com un fil col·lectiu. Finalment, pots redactar el missatge. Des de la part inferior dreta de la finestra, podràs adjuntar un fitxer i afegir contingut multimèdia, enregistrant i pujant vídeos o àudios. Una vegada hagis acabat, ja pots enviar el missatge prement el botó Envia. Gràcies per veure aquest vídeo sobre la safata d'entrada. Recorda que aquest correu no és el corporatiu de la UOC, només serveix per a emetre comunicacions dins de Canvas. Si prefereixes emprar el correu institucional de la UOC, podràs veure l'ID d'inici de sessió dels participants des de l'apartat Persones a la teva aula. Només et caldrà afegir-hi @uoc.edu i ja tindràs el seu correu electrònic. Recorda que al web Canvas UOC tens més recursos com aquest per conèixer la resta de funcionalitats de l'aula Canvas.